La Diada Castellera d'ahir a la plaça Santa Anna va ser un èxit per dos motius. Primer, per la gran afluència de públic que hi havia a la plaça Santa Anna i després per als castells que van realitzar les dues colles, els castellers de Vilafranca i els capgrossos de Mataró. Les dues colles es van intercalar als castells. El vespre casteller es va iniciar amb un 5 de 7 dels capgrossos, seguit del primer castell de 9 que fan aquesta temporada els de Vilafranca, un 4 de 9 en folre. Els castellers de Mataró es van animar i van continuar amb un castell que no havien fet mai en la seva curta història, el 4 de 7 amb agulla, una construcció que van assolir de forma impecable. La Diada Castellera d'ahir es va completar amb un 3 de 9 en folre i un 5 de 8 a càrrec dels castellers de Vilafranca, que van aconseguir d'aquesta manera 3 torres de 9, per primera vegada aquesta temporada. Els capgrossos van acabar la seva actuació amb una torre inèdita, un 3 de 7 aixecat per sota. Unes 3.000 persones van vibrar de valent en el decurs d'aquesta Diada Castellera de les Santes.